Benvinguts a Espai Mariola Nós. Hola, què tal? Molt bona tarda a tots. Entrem una altra volta en les seues cases. Ja saben, la llibreria Espai Mariola Nós i Canal 56 li s'apropen la cultura. A veure si són capaços d'adivinar, perquè veuran que hem tematitzat una miqueta el plató. I jo crec que se veu molt bé, i que ja més d'un sabrà de què estem parlant. Morella negra com la trufa. Sí. I tenim a Jorge García. Què tal, Jorge? Hola, molt bé, Mariola. Molt bé, encantada de que estigueu una altra volta aquí a la llibreria, sí. Perquè jo volia contar una anècdota, i és que hi ve acompanyat de la seva dona, que és Nancy. Jo conec a Nancy de fa molts anys, a tu també, però sí, bueno, ella sí, la coneixia sí. Més, quan estudiàvem a València. Molt bé. I mos vam retrobar quan jo vaig obrir la llibreria, perquè sí. Vosaltres heu vingut a alguna de les presentacions, sobretot de novel·la negra. Sí. Com les de Víctor de l'Àrbol, o com les de Ferran Torrent o Alicia Jiménez Barlet, algunes que han fet aquí de novel·la negra, heu vingut i vaig pensar, que bonico que mos ha tornat a unir la literatura. Està molt bé, Jorge, no? Sí, sí, no, al final és un vincle que va creant la seva reig i que al final te tornes a trobar. Perfecte. Sí, senyor. I aquí tenim esta Morella negra com la trufa, que és, bueno, és un esdeveniment gastronòmic literari, perquè aquesta sí que és la tercera jornada literària, però jo crec que fa 15 anys que està la gastronòmica, no? Sí, sí, sí. I vosaltres heu unit ahir les dues coses, porteu uns escriptors meravellosos, jo penso anar, és del 23 al 25, jo el diumenge que tinc festa estaré allí. I sí que volia que me contares una mica els inicis, perquè jo quan vos vaig trobar aquí a la llibreria i miro que va allí, perquè Nancy no s'està bé, tenim públic avui, quan vau vindre a la llibreria, vau contar tot el que feu i tal, vaig pensar, caram, estan a tope, com naix? Bueno, al principi un poc naix de... Sobretot, ja que dic que comentàvem Nancy no vol així, perquè ella en realitat és la comissària a la sombra. Molt bé. Ahí detrás de la sombra. Però és una gran lectora, sobretot de novel·la negra. Entonces, jo sí que estava dins del món del turisme. Entonces, a Morella sí que se portava molt de temps fent les jornades gastronòmiques de la trufa. És un producte molt interessant que tenim de la nostra gastronomia. I al final, un poc, la idea, quasi va així d'un gran llibre que era Paco Camarasa. Vam anar, Nancy, fa uns reixos me va demanar anar a l'entrega del Premi Pepe Carballo a Barcelona i Paco Camarasa la va invitar a anar a tot. Entonces, un moment allí xerrant amb ell, dient, tens que vindre a Morella, no sé què, i diu, a Morella ho tenim molt fàcil, la trufa negra és la novel·la negra. Que bé, va ser idea de Paco, llavors, molt bé, entonces, fantàstic. Això va ser fa uns 5 o 6 anys que vam anar allí, i després, madurant, pues al final va així el d'ajuntar la trufa negra ja en la novel·la negra, i jo crec que cada vegada els fruits són més bons. Caram, està funcionant molt bé. Jo mirava la programació i pensava, les dents llargues, dic, no sé si tancar aquest cap de setmana sencer, però serà massa, que soc només llibretera, dic, i me pedré gent que m'aviliria molt veure i saludar, sí. Per supost, perquè alguns també han estat aquí, que hem tingut aquí. Sí. Ese vincle comú, no? I hem coincidit i pensava, me perca Víctor, per exemple, de l'Àrbol, i a Paco també, imagino. Bueno, ara ho contem. Comencem el 23, va, dimos, que ho organitzem. Bueno, en principi el 23 és un poc la presa de contacte. El que fem és, fem una inauguració a la que, en principi, fem compte que vingueré Paco Camarasa. No pot vindre per qüestions de salut, però segur que tenim allí algun escriptor, com pot ser Víctor de l'Àrbol, possiblement ja el tindrem, ja estarà a Morella el divendres i compartirà amb nosaltres el que és la presentació de les jornades, i després, com això és gastroliterari, quan acabem de parlar, presentar un poc el que són el reste del cap de setmana, el que farem ja serà la primera degustació de pinxos negres i de vi negre de Castelló. Així tot ho fem negre. De la terra i negre. Sí, sí. Molt negre, molt negre. Això és una presa de contacte en la que ja podem dir que segurament algun escriptor ja estarà allí, com pugui ser Víctor, i després ja sí que comencem el dissabte. Sí, el 24, sí. Entonces, el que és el dissabte de matí, ahir el que han preparat és una visita guia a Morella, que li han dit la Morella més negra. Hi ha coses curioses a Morella, tant de la història com pràcticament de l'actualitat. Tenim uns assassinats que es van produir a l'edat mitja, al segle XIV, i pràcticament la resolució del crim es va donar ara a principis del segle XXI. Llavors,
Pues esta, estes sí, coses sí. Sí, allí vos explicarem què va passar i com s'ha resolt ara. El crim i està datat tot històricament. Molt després bé. També tenim una època molt negra a Morella, va tindre la seva importància, que va ser tot lo de les guerres carlistes i tot això, que també hi ha allí uns fets importants. Després també veurem la relació d'escriptors com pot ser Vázquez Montalbán en Morella, que tenia allí un puesto que escoltava la gent. Que ara el recuperaran, sí, eh? Sí, sí. Perquè teniu també a Carlos... A Carlos Tanón, que clar, és uno d'això. I després també hi ha algun llibre recient en un cas real que al final la resolució se va produir a Morella. Entonces, totes aquestes coses com sou, els morellans? Les explicarem a tota aquesta Morella, la Morella més negra. I quan acabem ja la visita ja estem negres. Entonces... Aquestes visites, te vull preguntar, les feu ja en els escriptors que assistissin a... Sí, tots els escriptors que tenim allà a Morella... Pot ser ja, molt interessant. Sí, també, ja vindran a la... Primer fem un prèvio als escriptors, per ensenyar-los el que és el sexenni de Morella, i aquest any és molt sexenni. Molt bé, n'hi ha que aprofitar. I entonces, després, a les 12 sí que hi ha els escriptors i tota la gent que vulgui vindre, se farà este recorregut per la Morella més negra. I després, quan acabarem, anirem a fer un vermut literari al bar Canyero. I que sí, això és negre, negre. I comencem ja en els autors. Ja per la tarda ja es començarem el que és les jornades pròpiament literàries. Entonces, a les 5:30 tindrem una taula. Ahir li diem la màfia russa. Ahir mesclem un poc realitat en ficció. Ahir tindrem de moderador a un morellà, Àlex Milian. Ell és coordinador de contingut de la revista El Temps. I ell va fer un article l'any passat en el que de tota la documentació que hi havia de Wikileaks va traure tota la informació que hi havia sobre la màfia russa que estava a la costa així espanyola. Després, i ahir portarem el periodista i escriptor Carlos Quílez, ell també va ser director de l'Agència Antifrau de Catalunya, doncs ell coneix molt bé tot el que és la màfia russa. Hi ha coses que podrà contar i hi ha coses que no, però de saber n'hi ha de saber molt. Sí, entre Àlex i ell, ahir faran un bon tant. I després, ell també té un llibre que era Manos Sucias, que també entre la màfia russa. Tindrem a Rafa Melero, que el seu últim llibre, Secretos Transaxa, també va sobre la trata de blanques, ahir hi ha bastantes coses per ahir. I després també tindrem a Pere Cervantes. Pere Cervantes, els seus llibres no han anat sobre la màfia russa, però sí que té un llibre que és l'Internet Negro, i ell, per les coses de la seva feina, també coneix molt bé tot lo de l'internet i les coses que se manegen. I entonces ahir el tema que està molt d'actualitat, les fake news russes, tot això, jo crec que entre els tres mesclarem... Jo vaig pensar, ahir han fet un bon... Un poc realitat i ficció, jo crec que pot estar bé. Fantàstic, sí. I continueu, perquè clar, no acabeu ahir, que jo dic que és extens, ja vos ho he dit, jo m'instal·laria allà a Morella, que tinc gent per instal·lar la meva família i de tot, i no me costaria gens, però bueno, me tindré que aguantar. Després, quan acabi esta taula, el que farem serà l'entrega del premi El Tuber Melanosporum, això és la segona edició. Això ho donem a la millor novel·la negra d'un escriptor novel. Durant l'any se n'està llegint no sé quantes novel·les. El jurat nostre ha estat molt actiu llegint. Al final vam seleccionar 5 finalistes, novel·les crec que molt interessants per ser la primera novel·la, i entonces coneixerem qui és la novel·la guanyadora d'aquest any. El que sí que podem dir és que va ser difícil l'elecció. Sí, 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 va haver un empat final, n'hi ha que buscar un vot de qualitat per decidir. Caram, ja vos ho contareu allí, no? Molt bé. Guanyador, i també tenim un finalista, això que se desvelarà en el seu moment. I això és el nostre premi, Tuber Melanosporum, és este. La trufa la doneu també, o no? La trufa la provem, la degustem. La provem. La degustem. La trufa la degustem, molt bé. Sí, sí, és una pala de buscar trufa, mos va agradar ja des del principi, i un poc és el nostre símbol de lo que és el nostre festival de novel·la negra. Fantàstic. I acabem en això i entrem ja en la negra negra d'escriptors ja molt reconeguts i consolidats. Ahir tindrem a Víctor de l'Àrbol i a Rosa Ribas, jo crec que dos dels principals escriptors de novel·la negra, i tampoc no fa falta que sigui negra,
de novel·la. Bueno, Víctor, això ho té una mica, sí. Lo de novel·la negra i no, no ho acaba de veure, però bueno, part sí, de negra té, però, i jo crec sí. que i el Prix Polar el té, així que sí, quadra, sí, sí, quadra no. molt. Ell a vegades, això, no, jo crec que no li agrada que encasillen dins de la novel·la sí, negra, normal, sí, però... Sí, té un to més profús, sí. si vols, en bueno, una novel·la d'alguna manera... Sí, jo li dic que més filosòfica. I ser, molt de llavors. Contingut, i això no és una novel·la que te pillo, que te mato. Bueno, no, no son, mira que és difícil, eh? Jo a voltes ho comento en els escriptors de novel·la negra, que n'han passat molts per aquí, inclús Benassar, Jordi Ledesma, o bueno, a vegades quan sí. anem a València també en la Núria, que ho comentem, i dius, és difícil, eh? O en Alicia Jiménez Barlet, l'últim llibre d'Alicia, dic, carai, el... Sí. Mi querido asesino en sèrie lligava, i és que dius, és, no és? Sí. La gent ho veu, a vegades ho ha vist, ho han comentat també els escriptors, com un gènere, o se pensava que era un gènere menor, i ha resultat que, bueno, una mica joia de la corona, perquè a més està molt de moda i en gran sobre. Sí, nosaltres pensem que la novel·la negra sí que té entitat, a vegades sí que pareix que des de... Pareix que, això, com el que diem antes, no, no se considera una literatura elevada, però molts dels llibres que estan ahí sí, tenen molta profunditat, i jo sí, crec que és literatura molt interessant qualitat. I que te distrau. També. Clar que sí, que bueno, és important que també. És el que toca. Aquest sí. dia és el que tenia Can a Paco també en ells dos, no? Sí. com a moderador. Ell Paco, al seu llibre Sang en los estantes, entre altres escriptors, a ells els agarra com a nuevos novíssimos, que quan va escriure pràcticament es considerava les promeses. Sí. Jo crec que Rosa i Víctor de l'Àrbol són promeses, ja no són promeses, són dos escriptors consolidats. Claro, consolidats. Rosa Rivas també en la seva trilogia, on està El gran frío, La pensió Leonardo i El azul marino, jo crec que són tres azul llibres marino. molt sí, potents sí, sí. De novel·la negra, però... Sí, literatura, sí, sí. llibres. Jo crec que són dos escriptors i després, per exemple, este últim de Rosa Rivas, que és Premi de les Letres del Mediterrani, que està ambientat a la província de Castelló, a Vistabella, La luna en les mines, tampoc no seria pròpiament una novel·la negra, però sí que és una novel·la molt interessant. Jo crec que portar-los els dos tenen la versió negra, però també són... també se desmarquen un poc del negre, però jo crec que són escriptors de molta identitat que segur que ens fan disfrutar en la seva conversa. Seguríssim, seguríssim. I venen contents, s'ha obtingut, ha sigut fàcil contactar amb ells i que la veritat és que hem trobat molt bona predisposició per part dels escriptors a vindre. Sí que al final n'hi ha... sempre pues, les seues agendes estan complicades. La novel·la, sí, la novel·la negra està de moda. Demona, i tenen sí, molts d'actes, però la predisposició mos podem dir que ha sigut molt bona per pràcticament tots de vindre a Morella, i per exemple això, Víctor ja ve el divendres i estarà tot el cap de setmana nosaltres, que bé. Rosa Rivas també, els altres al millor ven el dissabte, però sí que fem per la nit. Es queda sota. Víctor també el diumenge? També està fenomenal, diumenge. Llavors coincidirem sí, tothom, sí, fenomenal. Sí. fem un sopar en tots els escriptors, allí això, la majoria, pràcticament tots estan, menys algun que té l'agenda molt apretada, que pràcticament arriba i se'n va. Ja. Però jo crec que el que intentem... I venen molt negres, perquè ha estat també ara a Barcelona, sí. i que ha estat, bueno, sí. ho hem de dir, li donem el reconeixement a Carlos Tanón també, que se mereix sí. haver organitzat aquesta Barcelona sí. negra, que ha sigut brutal, i jo també pensava... Ai, perquè tampoc m'era impossible anar, però pensava, mare meva, tot el que m'estic perdent. Nosaltres no vam poder escapar i la veritat és que va ser molt interessant i hem descobert autors que no coneixíem. Clar que sí, que és del que es tracta. Perquè a lo millor, jo crec que han trobat, no han portat sols novel·la negra espanyola. No, sinó s'han obert fet europeus, a molts d'escriptors de fora, a França, als Estats Units, jo crec que ens ha donat a conèixer molts d'escriptors que ara, quan passi tot això, es començarem a devorar. Clar, i és que està molt bé escoltar-los. Mira, jo a Carlos Tanón, per exemple, vaig conèixer un Gràcia Llegeix, que organitzava Sebastià Benassar, vaig estar a una de les ponències que ells feien, i clar, és molt gratificant, i nosaltres ho diem perquè la gent de la comarca que ens està veient ara, que sàpiga que no és algo que es fa allí una miqueta que no passa res, que això és un esdeveniment molt important, sí. un esdeveniment literari de primera magnitud, que ho sàpiguen, perquè bueno, tota la comarca jo crec que tindria que estar allí fitxant a la gent que li agrada la literatura, negra o no, m'és sí, igual, sí, perquè sí. jo sempre ho comento, estem perifèrics, però bueno, se fan coses de molt de nivell, jo crec que val la pena recolzar-les, i vosaltres porteu una programació
magnífica, perquè dicho lo de este dia, com continuem? Perquè mos doni temps a tot i feliç vostè. Bueno, va, entonces pues después ya tornarem a lo gastronòmic. Ja hem dit que no vos podem volver. Claro, és un esdeveniment gastronòmic literari. I al final, lo gastronòmic quasi és l'excusa també per trobar-nos en els autors. Perquè quan baixem, la degustació se fa baix a la lotja de l'Ajuntament, ahir li han posat el nom d'un catedràtic que a ell li agradava molt el mitjà i la literatura, molt amic de Vázquez Montalbán, per això venia a Morella, tenia contactes amb Paco Camarasa, també era molt amic, i ell, això, li diem l'espai gastroliterari, de degustació gastroliterària, Sergio Besser, perquè creiem que ell hagués estat encantat allí. I el que volem propiciar ahir en les degustacions és el contacte entre els escriptors i els lectors. Ahir se firmen els llibres, ahir degustem, fem un gotet de vi, provem un poquet de trufa i anem xerrant amb la gent que ens interessa. Estem acostumbrats a fer-lo en aquest sopar. Això també ho fem, no? És una manera de fer-ho proper. Jo crec que és molt bonic, és una manera de fer-ho proper i de soltar-te una miqueta. Quan no coneixes algú, pon una copeta de vi i està degustant alguna cosa, ajuda i senta molt bé. Clar que sí. Molt bé, continuem, perquè ja tenim el dissabte enllestit, no? Sí. Perfecte, diumenge. El diumenge. Ahir a les 11:30 començarem. Allí estarem. Allí, molt bé, allí portarem el que són les lletres negres valencianes. Entonces, ahir portarem a Ferran Torrent. Jo crec que l'autor de novel·la negra en la trajectòria més llarga i més important que tenim. El gran autor de novel·la negra, el nostre autor valencià, l'autor de la llengua, més a més, de Ferran és la negra. Sí, la negra valenciana. És la negra valenciana i, a més, en molta trajectòria, com tu dius, en molta diferència. Jo aquí he vingut dos voltes i, bueno, la primera vegada em tremolaven una mica les cames, perquè saps que tens a Ferran Torrent davant, no? I això és... Nosaltres mos feia ganes de portar-lo, ell té relació amb Morella, ha vingut a presentar els llibres, ha vingut... Per exemple, aquest any passat al sexeni, també, ui, al sexeni, a l'anunci també va vindre a tirar confet i va disfrutar com un xiquet. Clar, segur. I, bueno... Perquè és molt actiu i molt activista, també, d'aquestes coses. Sí, mos feia moltes ganes que vinguera. I després, ahir, un altre escriptor en valencià, Martí Domínguez, ell ja va escriure La Sega, un llibre ambiental sobre els màquics, que això no el considerem negre, però... Però podria ser. I després sí que ara, jo crec que ha utilitzat un poc els arguments de la novel·la negra per contar el que ell volia, parlar de llibres i també de la societat valenciana. Creiem també un escriptor de molta entitat i jo crec que ells dos ens donaran una visió. L'assassí que estimava els llibres, va estar aquí també Martí, amic, ho puc dir ja també, perquè aquests escriptors tots han vingut dos voltes a la llibreria. Això m'ha fet tant de goig, perquè dic, és que vaig allí i estaré una mica com a casa, també. I, bueno, un llibre també meravellós, igual que l'últim de Ferran Torrent, Individus com nosaltres, dos persones de molta envergadura literària i cultural. Que són dos referents en València. Això no sols és com a escriptor, sinó tot el que abarquen i el que representen. Efectivament, el que representen, per supòs. I, bueno, allà estirem junts. Mira, jo no he coincidit mai en tots alhora, per a gràcia. Hem fet allà un conclave per estar tots junts. Me pareix meravellós. Estic per pujar el dissabte per la nit, mira que... I així ja estaré allà. Nosaltres t'ho facilitem tot el que sigui, perquè puges allà. Llavors estem en ells el diumenge i ja després també entrem en el tema gastronòmic, que és com... Sí, bueno, primer... Tornarem, encara farem una altra taula per fer més d'això. Entonces, ahir el que han portat és a dos escriptors que recuperen a investigadors mítics de la nostra literatura. Ai, por Dios, claro, que nos quedaba Zanón, ja, claro. Entonces, ahí... Ui, això estarà interessantíssim. Sí, ahir portarem a Victoria González, que ha recuperat l'inspector, el detectiu de l'inspector de comissari del seu pare, el comissari Méndez, i ella sí que ens parla d'on ve Méndez. És una prequela de com era Méndez quan era jove i com arriba a ser l'inspector que ja ens presentava el seu pare a tots els seus llibres. I per un altre cantó tindrem a Carlos Zanón. Carlos Zanón jo crec que és un dels escriptors de més projecció actual. A més, no pare, està a tots els llocs i fa de tot. Ha sigut el comissari de l'ABC Negra, com dèiem abans, fa poesia, escrius llibres, l'últim molt recent, Taxi...
No el conec personalment i ja confirmaré si no. Sé que és molt amic d'Alicia Jiménez Barlet, sí. ella m'ho ha comentat. Per cert, no sé si Alicia té coneixement de la trufa negra, la morella més negra, però mira, li ho direm, a veure, a lo millor mos animem Alicia, i pugem tots junts. La vam tindre l'any passat també, dins del festival i tot això, i la veritat és que vam disfrutar moltíssim sí, en les seues xerrades i en el seu contacte. Tenen, a més, un toc canall, sí. Ho hem de dir també. Els negrots que diuen ells tenen un toc canalla a tots, sí. I jo crec que junts pot ser una meravella. Jo crec que Alicia, sobretot van fer una xerrada en els alumnes de batxillerat de Morella, s'havien llegit el seu llibre primer de la saga de Petra Delicado, i jo crec que ella es va enganxar en ells, però ells també la van enganxar en ella. Va ser de les xerrades més interessants que han vist. El seu toc d'Alicia que va contra les convencions, que d'entra, a veure, no li pareix, tens que guanyar-te la Alicia i en les convencions no comulga. I jo crec que aquest toc de plantejar-se les coses, que analitzes les coses que fa, jo crec que va enganxar els alumnes, i els alumnes la van entrevistar pràcticament ells. Jo crec que va ser una de les taules més interessants que han tingut a Morella Negra. Bueno, un guany segur, que mínim estarà a la mateixa alçada, perquè clar, molt ja no podíeu... A veure, hi ha un moment en què dius, bueno, pues portem diversitat, sí. Però el nivell ja està altíssim, i ja està. I sí. Nosaltres estem molt, molt satisfets, perquè pràcticament quasi totes les taules tenen la seua... Són diferents totes, i totes pensem que poden estar interessants. La veritat és que estem molt contents de com ha quedat el programa. Que menys. El poden trobar per molts de llocs, només posen en internet Morella Negra 2018 i li surt, no tenen problema. Sí, sí. Per saber-ho, recordem que són els dies 23, 24 i 25, perquè ho tenim ahir, de març, de febrer. De febrer estem sí, ja estem ahir. 23, sí. 24, estava pensant, si és que jo ara, mira com estic, estava pensant en els dies i no tindré res aquest dia, no? Ja seria el colmo. Estava pensant, a veure si ja vaig liant. Fenomenal. El recolzament de l'Ajuntament és bàsic, no? Per aquestes coses. Al final això se fa des del Patronat de Turisme de Morella, està fet. Des de està composat per l'Ajuntament i els empresaris turístics, la Set Mico. Entonces, dins de tota la programació del que són les jornades gastronòmiques de la trufa, entonces és des de fa 3 anys que vam posar ahir la novel·la negra també com un element cultural. I turístic, ho dia perquè m'ha paregut que en Morella ha encertat molt bé el tema d'aunar i donar-hi difusió no només a la part gastronòmica, sinó recolzar-la en una part cultural que casava molt bé i que jo crec que li dona un plus i que, bueno, em sembla que pot ser exemple en molts de llocs com a coses que se poden fer molt bé i que poden tenir molt de nivell i que vos ho treballeu moltíssim. Fem el que podem i, a més, disfrutant. Sí. Pues moltíssimes gràcies, crec que no s'ha quedat res per dir. Jo... Si vols per dir, convida-t'ho a la gent. Va. Bueno, jo crec que més o menys ho hem explicat tot, però sí, convida que se puja a Morella este cap de setmana, el 23, 24 i 25 de febrer. Disfrutaran de molt bona literatura i després també disfrutaran d'una gastronomia excel·lent en tots els menús de la trufa que ofereixen els restaurants que participen en les jornades gastronòmiques de la trufa negra de Morella i Esports. No ho hagués dit jo millor. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès, ja ho saben, els esperem la setmana que ve. Moltes gràcies.